Gràcies, senyora presidenta, senyor president, senyores, senyors diputats, membres del govern. Els hem de felicitar perquè és doncs, el seu primer ple. Aquest és un govern que encara no duu ni un mes, també hem de començar per aquí. Per tant, vàrem dir, en el debat d'investidura per part d'Esquerra Republicana, per part del grup parlamentari d'Esquerra, que tocava, i nosaltres sí, i remarco el nosaltres sí, que donarien 100 dies. I per tant, és lògic que vostès estiguin encara en una fase d'aterratge. Una fase d'aterratge de dificultat, ho ha indicat el senyor Mas, eh? És un moment difícil. Però és tan difícil, li asseguro, com els dos darrers anys de govern, del govern anterior. Perquè, escoltant-lo vostè, hi havia una mica la percepció, la sensació, de que fins a la ratlla de les eleccions l'anterior govern ho havia tingut fàcil. No és veritat. L'anterior govern ja es va trobar amb aquesta mateixa crisi que afecta aquest govern, afectava l'anterior, afecta a tots els ajuntaments i afecta a la majoria d'administracions d'àmbit europeu. I és un efecte, és una crisi, evidentment, que es pot compensar, es pot atenuar, es pot aigualir, es pot rebaixar el to d'aquesta crisi amb gestió, és evident. Després en parlarem. Però vostès no són responsables de la gestió anterior de l'anterior govern, evidentment, senyor Mas. Però sí que vostès són corresponsables dels ingressos d'aquest govern i de l'anterior govern. I vull recordar que tenim un model de finançament que es deu a un estatut. Un estatut que en el seu moment es defensava i es va aprovar en aquesta cambra el 30 de setembre del 2005 que la Generalitat recaptaria, inspeccionaria i gestionaria tots els impostos. No va ser així. Va haver-hi un acord, vostès el van subscriure, i ens va constrenyir en un model. I en aquest model ens haurem de defensar. Vostès a la campanya electoral van defensar i van fer una proposta d'Esquerra Republicana que era la del concert econòmic. La van defensar i van anar a les eleccions i van guanyar les eleccions amb aquesta proposta. Una proposta de concert econòmic que el govern de Catalunya, l'administració de Catalunya, recaptés, gestionés i inspeccionés tots els impostos. Aquí ens hi trobaran, perquè és evidentment que es pot gestionar millor. Tot és perfectible aquesta vida. L'anterior govern, i segur que vostès, amb el que hem vist en aquests dies. Tot és perfectible. Però hi ha moments de dificultat supina, màxima, quan es pot gestionar uns xifres més aviat moderades. No ens ha d'estranyar quan veiem l'índex de les comunitats autònomes més endeutades. País Valencià, Catalunya i Illes Balears. Això té alguna relació. I té una relació que són les que paguen més car l'espoli fiscal. Són les que el paguen més car. Això no justifica, repeteixo, que es puguin millorar les coses. I és evident que vostès han començat amb una política d'austeritat, i aquí vull començar. L'austeritat, en els eventuals, en els alts càrrecs, vostès es van proposar en els càrrecs, arribar al 23%. De moment és el 14%. I a l'àmbit dels alts càrrecs, veurem, els eventuals, que vostès diuen que han reduït, haurem de fer el balanç a l'equador de la legislatura o al final de la legislatura, perquè tots sabem quins són els límits. En el seu decret de presidència poden arribar a 67 alts càrrecs potencials, 37 més 30. Per tant, tots veurem, a l'equador de la legislatura, al final de la legislatura, valorarem si la política d'austeritat, que és una política, jo li reconec l'esforç que vostès fan, i és el moment que toca, però veurem i farem els comptes de l'austeritat en aquesta línia. Però els canvis i la reducció dels càrrecs no han d'amagar els moviments de fons que han implicat. Ja s'ha dit en aquesta cambra, però separar innovació de recerca crec que és una temeritat. És una temeritat, perquè en el fons el que es demana és una acció conjunta d'aplicació sobre l'economia productiva. En aquest moment suprimir alguns àmbits com en el Departament d'Interior o en l'àmbit del treball de les relacions d'igualtat home-dona també crec que és un pas enrere. I és un pas enrere quan es suprimeixen programes que eren constructius, eren positius i necessaris i útils a l'hora d'acabar i erradicar la violència masclista. Crec que això marca també una tendència. Vostè ja va donar una pista en el debat d'investidura, en parlar de família. I si vostè se'n recorda, jo li vaig dir, parlem de famílies. És una concepció diferent de la societat i no hi ha passos enrere. I en l'àmbit de la igualtat i la perspectiva de gènere, crec que hem fet un pas enrere. Com hem fet un pas enrere, i esperem doncs, que a la pràctica puguem dir que no, i m'agradaria dir que m'he equivocat, un pas enrere quan en l'àmbit d'educació es suprimeix una direcció general com és la de planificació i intern, que anteriorment s'havia anomenat la d'innovació, que és la direcció general responsable d'un model d'èxit com són les aules d'acollida i els plans d'entorn. És a dir, si algú es pensa que l'entrada de nova població, de nous catalans, de nova immigració, ja està superada a l'àmbit escolar, no és veritat. Aquí hi ha molta feina per fer i molt per reforçar. Curiosament, es suprimeix aquesta direcció general
i se'n fa una dedicada segregant l'escola pública de l'escola concertada i privada. Jo crec que tot això és una declaració d'intencions profunda, estructural. I per tant, en aquest sentit, una cosa és l'anhel, la voluntat de fer una administració més eficaç, més simple, que podem aplaudir si això es demostra eficaç, després les xifres veurem com es contrasten, i una altra cosa és, senyor president, una altra cosa és els canvis de fons més polítics que hi ha. Vostès han dit i han parlat del govern dels millors, el temps ho dirà. Veia que no passi allò que li va passar al senyor Florentino Pérez amb el Real Madrid, que parlava dels galàctics, al final ni un de calaix gairebé podríem dir. Espero que no sigui així pel bé del país, miri què li dic. Vostè ha parlat de trajectòria política i de balanç polític. Miri, i començarem pel Departament de Justícia. Jo no sé si és un bon auguri que la retitulada de Justícia, que és qui ha d'impulsar, entre d'altres coses, no només avançar en tenir més poder judicial des de Catalunya, amb la normalització lingüística, que és una de les mancances importants que hi ha, si a més, quan vostès, que en el seu moment van acompanyar el tema de les consultes, i li vull recordar que a l'abril hi ha una a Barcelona, i no sé si el president de la Generalitat serà i farà el pas d'anar a votar en correspondència que han fet altres dirigents del seu partit amb altres municipis que s'han celebrat aquesta consulta, però fixa-s'hi que l'actual conseller de Justícia va equiparar l'enaltiment del terrorisme amb el fet que l'Ajuntament d'Arenys de Munt cedís instal·lacions per fer una consulta, un referèndum sobre la independència de Catalunya, absolutament tranquil i pacífic. És un mal auguri. Com és un mal auguri que el conseller de Cultura digui que el català viu el millor moment. Això indica un estovament de les polítiques de redreçament i de normalització lingüística? Estem parlant de la llei del cinema o estem parlant d'altres àmbits lingüístics? Perquè, com ha dit vostè molt bé, i ho diu el seu decret, política lingüística passa en aquests moments a cultura. Com tots sabem que política lingüística, per la seva transversalitat, va més enllà de l'àmbit de la cultura. Afecta l'educació, l'ensenyament, bé, que ho hem vist amb l'actitud que ha tingut el Tribunal Suprem, amb la sentència del Tribunal Suprem, amb el que se'n deriva de la sentència del Tribunal Constitucional, afecta l'àmbit de les relacions econòmiques, la política lingüística és molt més transversal. Hi ha una mica la sensació de premonitori de dir no, tot va molt bé. Doncs no va tot bé. S'ha fet molta feina. L'anterior govern ha marcat un llistó alt. Només els demanem que es facin el seguiment del que va marcar l'anterior govern en matèria de política lingüística. I podria referir-me a altres àmbits que per nosaltres no deixen de ser preocupants. Però com li deia, escolti, són vostès qui han de reflexionar i han de veure com apliquen i com marquen els temps. I de fet, no és tan fàcil governar, i vostè ho està descobrint. Perquè una cosa és la campanya electoral, és lògic, i l'altra cosa és posar-se a governar. Fixa-s'hi com vostès, i crec que fan bé, i crec que fan bé de no precipitar-se amb el tema dels 80 km per hora. Fan bé. Se n'han donat compte. Val una reflexió. Val que reflexionin. Si vostès rectifiquen, nosaltres ho entendrem. Com també seria bo que reflexionessin sobre l'impost de successions, perquè no és lògic que es demani sacrificis a la majoria. Lògics, també li dic, sacrificis els haurem de fer tots en aquests moments. És un moment de dificultat màxima. I nosaltres els hi farem costat en allò que sigui raonable. Però que al mateix temps, l'única reforma fiscal que vostès volen portar a la pràctica és una reforma fiscal encaminada que una minoria, que encara paga l'impost de successions, deixi de pagar i millori la seva situació patrimonial. No sé si té una lògica quan se li demana a la majoria sacrificis. Un té la sensació que això és el govern de sempre en benefici d'una minoria. I aquí podríem també apuntar algunes tendències que s'han marcat, com deia, en l'àmbit d'educació, amb aquesta idea, sembla, de reforçar amb l'estructura l'àmbit de l'escola privada, o algunes de les declaracions que s'han fet en l'àmbit de la salut. Per tant, crec que la corresponsabilitat ha de ser de tothom. No parlem tant del govern dels millors com hauríem de parlar del govern de tots. De tots. Per tant, fixa-s'hi que hi ha, de fons, discrepàncies lògiques, vostès tenen dret allò que van dir en campanya, a rectificar-ne algunes, perquè creguin que potser es van precipitar. L'escoltava aquest dematí una emissora de ràdio i deia vostè, escolti, els 80 quilòmetres ho tenim calculat ja perfecte. No, és lògic, s'ho volen repensar, repensin-s'ho. Com s'han de repensar el tema de l'impost de successions, com s'haurien de repensar algunes de les decisions que han pres, com per exemple aquest retorn, li vaig parlar en el debat d'investidura del retorn, d'aquesta barreja permanent de partit i govern i país, ja s'ha dit en aquesta cambra. Jo no sé si el senyor Duran és un contrapeu calculat a la declaració sobiranista que va fer en el seu moment vostè quan va dir, escolti, nosaltres volem fer una transició tranquil·la cap al dret a decidir sense límits. Bé, qui l'ha d'administrar a Madrid aquest sense límits pel que es veu és el senyor Duran. Jo no sé si això és calculat o és simple equilibri de partits, però em fa l'efecte que el senyor Duran li fixa els límits.
Vostès, ahir, a la roda de premsa, el seu portaveu oficial del govern parlava de l'aeroport. No sé si la millor política perquè el control dels aeroports de Catalunya sigui des de Catalunya es fa votant a favor del decret llei de Madrid que va votar el senyor Duran, que precisament coarta i limita qualsevol possibilitat de que el govern de Catalunya tingui el control sobre els aeroports catalans, començant pel del Prat. No sé si ahir Montesquieu se'n va anar de vacances, ahir al dematí a la reunió del seu Consell Executiu. Però, esclar, la barreja d'executiu i legislatiu en aquest cas, i a més legislatiu d'una altra cambra, quan el senyor Duran va assistir d'oient al govern. Jo crec que a vostè no li cal. O és que és un problema intern de partit que aquí ja no hi entro. Però crec que no han de barrejar els seus equilibris interns de coalició amb la dinàmica del govern. Fixa-s'hi que això és una cosa que vostès van criticar molt durant 4 anys. Van criticar i deia que l'anterior govern era un govern de partits i no un govern de país. Bé, doncs, escolti, a vegades és molt fàcil criticar des de l'oposició, però vostès en aquests moments sembla que hagin fet un repartiment de poder. Convergència Democràtica es queda a presidència, amb el control de les adjudicacions, amb el control dels mitjans de comunicació, amb el control de les enquestes, i Unió Democràtica es queda al front, si se'm permet dir d'aquesta manera, bèl·lica, perdonin, de Madrid. És un repartiment de partits. I em fa l'efecte de que a vegades, quan es critica des de l'oposició, potser té a veure la reflexió. Jo li faig. I crec que seria bo que rectifiquessin que una persona que no és membre del govern, vostè té una vicepresidència i en aquest càrrec i en el decret d'estructura així es defineix, té una vicepresidenta, per cert, càrrec en el seu moment també àmpliament criticat fa 4 anys quan es va crear. I ara sense cap tipus de mania, i em sembla lògic, perquè, escolti, nosaltres no li criticarem, el govern anterior va crear una vicepresidència, però eren vostès que deien que això era una figura importada, que no existia l'ordenament propi de Catalunya. Vostès l'han aplicat, cap problema. Però en el decret d'estructura queda molt clar quines són les funcions de la vicepresidència. Dirigir i comandar la relació institucional. És en Madrid qui han de dirigir. I és evident que el moment polític és un moment de dificultat. I els hi farem costat. Si són coherents, un govern de tots, no un govern per una minoria. I els hi farem costat també a l'hora d'enfocar la relació amb Madrid. Perquè això ja no és una relació, senyor Mas, això és la no relació. Algú del grup socialista, el senyor Nadal, deia, diu, escolti, que han vist algun decret, que han vist algun acord. No, no, hem vist una cosa pitjor. Hem vist el tarannà, l'estil i el que s'està coent. I el que s'està coent a nivell de Madrid, d'institucions de Madrid, tant del Partit Popular i del Partit Socialista, és molt senzill. Incapaços de fer front a la crisi per part del govern de l'Estat, per part dels partits espanyols, incapaços de fer front a la crisi, es busca un boc expiatori. I aquests som nosaltres. El boc expiatori es diu Catalunya. I el problema ara es diu l'estat de les autonomies. Potser sí que l'estat de l'autonomia és un problema, perquè segurament es va confegir i es va estructurar en el seu moment en contra de Catalunya o d'Euskadi. Però aquí hi ha un clima que s'està creant i s'està alimentant. I no és només un problema de sostre de despesa. És un problema d'intentar equiparar-nos a comunitats autònomes molt respectables, perquè no tenen ni història nacional, ni institucions nacionals, ni voluntat nacional. I vostè ho sap perfectament. I per tant, aquí, no sé si això s'arregla només amb bones relacions o amb relacions públiques a Madrid. Crec que no. Crec que toca que vostè sigui conscient de que quan li vam demanar en el seu moment una comissió d'estudi pel concert econòmic era per començar a plantejar a la ciutadania, plantejar als catalans i catalanes que hi ha una voluntat de canviar de marc, de fer un pas endavant. Aquesta voluntat hi és, expressem-la. Fem-la. Som-hi. Nosaltres hi serem. Ja li he dit, vostès van anar a les eleccions i les van guanyar amb una proposta que era secular d'Esquerra Republicana que era defensar que tots els impostos es quedin a Catalunya. Mira, la resposta ha de ser aquesta. I aquí articular-hi no només aquesta cambra, la societat, com vostè va dir en el debat d'investidura, som-hi. Perquè crec que no podem pensar que la crisi és l'únic problema. La crisi és un problema, però els ingressos de Catalunya ho és. Perquè ens demanen que gastem menys o que paguem menys o que invertim menys. Però no ens parlen dels ingressos. I aquí està el problema. L'Estat espanyol, el Partit Socialista Obrer Espanyol i el Partit Popular no parlen dels ingressos que té Catalunya. Si volen que controlem la despesa, també volem controlar els ingressos. I hem d'explicar això a la ciutadania. I jo entenc, senyor president, que això a vostè li suposa una certa recança. Perquè vostè va dir molt clar, i miri que m'ha quedat fixat, vostè va dir, diu, no vull que un debat sobre la relació Catalunya-Espanya en l'àmbit del finançament del concert econòmic acabi tenint la legislatura. No sé si va dir amb aquestes paraules exactes, però ho va dir. Doncs miri, jo crec que no hi ha més remei. No podem amagar el cop sota l'ala. Si volen que siguem responsables de la despesa, també ho volem ser dels ingressos. I avui Catalunya paga molt i rep molt poc a canvi. Se'ns demanen sacrificis a Catalunya quan ells no els fan. Perquè l'administració central de l'Estat no s'estructura ni s'aprima. Al contrari, segueix creixent.
I escolti, i tots sabem que no afluixaran, que mantindran els ministeris que encara queden. Alguns els han suprimit, tocava, però encara hi ha un Ministeri de Cultura, per posar un exemple. Quan altres països la mateixa estructura, encara fins i tot més descentralitzada, no existeix. Per tant, escolti, senyor Mas, no ens lamentem, actuem. Expliquem a la gent de Catalunya que aquí hi ha una voluntat de resposta articulada, no només de bones paraules, no només d'enviar doncs, un relacions públiques instal·lat a Madrid que fa relacions públiques, o altres coses, no ho sé. Però, en definitiva, el que es tracta, senyor Mas, és que hi hagi una resposta clara, diàfana, de que, escolti, que estem farts de pagar, que no volem més, que no es poden demanar sacrificis a Catalunya ni se'ns pot imposar un copagament sanitari per la porta de darrere, perquè potser no ho farà el conseller de Sanitat, però vindrà d'un consell interterritorial. Ens voldran aplicar un copagament sanitari quan algunes comunitats autònomes sap vostè perfectament que ni l'apliquen ni l'aplicaran. I se'ns està demanant sacrificis a Catalunya quan aportem més que ningú. Per tant, la resposta és aquí, en aquesta cambra. La resposta la té vostè. Nosaltres ja hem presentat una proposta de comissió d'estudi i comissió de treball. Doni'ns suport. Treballem-ho i comencem a plantejar una alternativa. Però l'altra, en definitiva, és voler amagar el cap sota l'ala i fer-nos pensar que la crisi és l'únic problema. No ho és. La crisi és un problema molt seriós que afecta famílies i persones. A persones que ja se'ls ha acabat l'atur. I tant. Empreses que han de tancar perquè no tenen un miserable crèdit. Aquests també són responsables de la crisi, aquells que no generen crèdit, o que en el seu moment van iniciar aventures. Per això presentem el tema de l'adhesió a les hipoteques, perquè hi ha una part de col·lectiu de ciutadans que se sent agreujat per la mala política dels equips directius de bancs i caixes. Però la resposta política en l'interès de Catalunya, en un àmbit tan frontal, tan troncal, tan toral com és el finançament, aquí i sense complexos. És la millor resposta que podem donar a la gent de Catalunya. Moltes gràcies, senyora presidenta.